Pues venga, que ens avui en una altra videoconferència, en una altra entrevista, i avui a molta distància quilomètrica en aquesta entrevista que a mi em fa enormement, ho dic en mayúscules, il·lusió parlar amb aquesta noia que veiem en pantalla. Àlex Perellón, què tal? Com anem? Bon dia o bon migdia per tu, perquè ara són a Guatemala, si no vaig errat, és la 1 del migdia, 9 de la nit aquí a Catalunya, Piera. Com estàs? Amb gana, ja. Ja tens gana? Doncs aquí. Ahà, sí, hi ha gana, ja. Escolta'm, estàs bé relaxada aquí, doncs, en aquest centre d'acollida que ara actualment estàs a Guatemala. I explica'm una mica la teva experiència d'aquests mesos que portes fora de casa, fora de Piera. Doncs, bé, per començar, ara mateix em trobo a Guatemala i, de fet, el lloc on soc no és un centre d'acollida. Em trobo en una petita comunitat. Aquí a Guatemala és una població principalment rural, no? O sigui, és a dir, hi ha centres, hi ha moltes ciutats, però també hi ha pobles, li diuen pobles, però l'anomenen comunitats. Per què? Doncs perquè no és un poble com s'organitza aquí, o aquí a Catalunya em refereixo, sinó com que s'organitzen de forma diferent i llavors la comunitat és perquè tenen un sistema polític que funciona d'una altra forma, és a dir, està la municipalitat, però la municipalitat, que seria com l'equivalent a l'Ajuntament, aquí no funciona. Aquí tenen com una junta directiva i llavors, doncs com una comunitat, és a dir, funcionen com amb les mateixes lleis, doncs, però s'organitzen de forma diferent, perquè la població que hi viu també doncs, participa de la política d'una altra forma. I llavors jo estic en una comunitat que alhora és una cooperativa i llavors en aquest sentit doncs, fan assemblees i coses així. Per què una cooperativa? Doncs perquè a Guatemala no fa tant, als anys 80 va acabar una guerra que va durar com 20 anys i llavors tots aquests desplaçats de la guerra van tenir la possibilitat de tornar des de Mèxic, on s'havien exiliat, tornar a Guatemala. I llavors el govern els oferia terres. I alhora també les persones que participaven de les lluites, és a dir, els guerrilleros, doncs es van quedar desplaçats sense terra i sense lloc on anar. I llavors en aquesta aldea es van ajuntar antics guerrilleros i llavors hi viuen, aquí hi viuen. Tu et trobes com a casa, tu et trobes molt ben acollida on estàs ara, no? Sí, de fet, doncs aquí la gent és molt càlida i t'acull molt bé i això és d'agrair, no? I llavors, bueno, doncs com molta solidaritat en aquest sentit. I anant al coronavirus, que era també una de les preguntes que em feies, doncs m'acullen molt bé perquè entenen que també la situació està complicada, no? I perquè en un inici, quan tot va esclatar, a mi em va enxampar aquí. Jo venia de Mèxic per sortir del país i tornar a Mèxic per renovar el meu visat. I llavors, bueno, doncs, va començar això del coronavirus i jo em vaig quedar una mica així com en xoc, què passa, això és com una mica una broma. I llavors, bueno, em vaig quedar aquí. Sí, hi ha hagut la possibilitat de tornar a Espanya, doncs perquè fan vols de repatriació, però també a mi sempre m'ha semblat com que era un vol una mica extrem, no? Imagina't un vol de repatriació des de Latinoamèrica fins a Espanya, així com una mica doncs, estressant, no? També, doncs, en tot aquest sentit doncs, que implica. Imagina't la pandèmia doncs, que estàveu vivint allà, la que estava aquí, i jo així com pues, viatjant o... Bueno, si m'imaginava algú que no em venia com gaire de gust tampoc viure. I aquí, com estava doncs, bé, doncs em vaig decidir quedar. I llavors aquí, la situació del coronavirus aquí... Com es viu? En quin moment esteu aquí a Guatemala, Àlex? Del Covid-19, del bicho malo que li dic jo, en quin moment esteu? Doncs estem en el moment de que hi ha un munt de casos i com que la cosa realment sembla com que costarà remuntar, és a dir, com costarà que la situació estigui tranquil·la aquí.
Per què? Doncs jo suposo que doncs, pel sistema sanitari, no? També tot val a dir que jo em trobo com en una comunitat que és, jo sempre ho he dit, dic, és com otro mundo, no? És a dir, com a tot el món passa una cosa molt forta que és el coronavirus i aquí la gent, o sigui, com és igual. Per què? Doncs perquè, és a dir, aquí el poble té, és com si tingués una muralla, té una porta i llavors aquesta porta des que va començar el coronavirus l'han tancada. Yeah. Llavors ningú pot entrar, només pot sortir i quan entres doncs et desinfecten tot i coses així. Llavors doncs tenen aquestes mesures de seguretat. I com també són com, imagina't, d'aquí a la ciutat hi ha, o sigui, hi ha molta estona, no, de conduir. Llavors, com tampoc s'hi va, doncs tampoc s'hi arriba, no? I llavors aquest intercanvi és una mica com més complicat, no? I aquest contagi, doncs, no és tan fàcil, no? Clar. I llavors, com si aquí a Guatemala, doncs, clar, jo estic a una comunitat, doncs, molt rural i el que la gent m'ha explicat, no, les diferències és, doncs, clar, aquí no s'hi va a l'escola ja, tampoc. No van a l'escola, hi ha toque de queda, com si estigués en un estat com de guerra, no? En aquest sentit, doncs, com pots conduir de tal hora a tal hora i després d'aquestes hores, doncs, has d'estar a casa teva. Però, clar, queda't en casa, no? Aquí tota l'estona, queda't en casa, el govern de Guatemala, no sé què, queda't en casa. Doncs, també és molt relatiu, doncs, perquè aquí també les cases, doncs, són unes veïnes de les altres i tothom doncs, va pel carrer. Els primers dies sí que tothom a casa, però la gent ja es cansa, no? Yeah. I llavors també el que s'està notant molt, que la gent comença com a cansar-se molt perquè doncs, l'economia. Aquí qui no treballa no cobra. I llavors, yeah. Doncs, tot, en realitat, doncs, el treball aquí està com molt separat, depèn de, doncs, del gènere, no? I llavors la majoria dels homes treballen fora de la comunitat i porten els diners a casa. I llavors aquests homes que treballen fora de la comunitat ara mateix no estan podent treballar perquè molts treballen a la capital i fan estades de 15 dies fora, 15 dies a casa, així. Estan treballant doncs, per tenir ingressos. Sí. I llavors aquests homes es queden a casa i llavors, clar, moltes dones treballaven també venent coses dins la comunitat tot, tampoc poden perquè alhora tampoc no pots vendre el menjar, doncs les tortilleries sí estan obertes, però ja no venen tant. Bueno, doncs això, no? Com la gent està espantada perquè no entra tants diners, ha pujat el preu de la patata, com coses que són molt bàsiques, però aquí la gent ho nota molt, ha pujat molt el preu de los frijoles, que són coses com que mengen en el seu dia a dia. I això ho noten, no? O sigui, com ho passen com malament, no, ara? I llavors aquesta feina, doncs, que abans era 15 dies fora, 15 dies aquí, ara sempre és aquí i doncs treballen al camp, majoritàriament. Es lleven molt aviat, doncs van allà a la seva milpa i treballen, tornen a casa, dinen... És com un altre estil de vida. Un altre estil. Això el que dius tu, és un altre estil de vida que la gent s'ha tingut que moldar en aquest estat d'alarma i la veritat que, bueno... A poc a poc, jo crec que us anireu en sortint. Aquí a Espanya, a Catalunya, anem en sortint molt a poc, però vosaltres també us anireu en sortint doncs, a poc, suposo. Sí, clar, bueno, a poc allà, però també molt ràpid, no? Realment, sí, com jo em paro a pensar, i aquí la quarantena va començar com crec que una setmana més tard que allà, o una o dues, perquè jo recordo que aquí m'arriba la notícia i deia, però què diuen aquests sonats, no? Jo estava en un altre món, i jo, però què diuen aquests sonats? I de sobte, pumba, uau, que fort. I llavors, en aquest sentit, doncs, clar, aquí va molt, molt a poc, no? I bueno, doncs sí, la gent té esperances, però assumeixen que estan... Escolta'm, Àlex, t'arriben notícies d'aquí, de Piera, d'Espanya, de com està actualment la situació aquí? O les notícies aquí a Guatemala les oculten i de l'estranger se'n parla ben poc? No, aquí es parla molt de l'estranger. O sigui, es parla molt dels països que són de fora, no? Aquí, principalment, com la connexió directa són els Estats Units. El que una podria pensar, no? Com que la connexió igual està com amb Espanya per la proximitat doncs, dels idiomes o per la història, no, ara mateix doncs, aquí
la majoria de famílies tenen algun, algun familiar també que està vivint als Estats Units. Llavors es reben moltes notícies dels Estats Units i en, com de la situació que està, no? També, doncs, doncs, com sempre, no? Doncs xerraven de la Xina al principi, que si Rússia... Doncs les notícies, no? Que si això és una arma de control biològic, no? Doncs com totes les notícies aquestes que doncs, venen i van i tot, doncs aquí també, no? I al principi sí era molt inestable perquè tota l'estona rebien moltes notícies i moltes eren molt, molt falses, no? Que una es quedava així i diu, això s'està inventant, no? Perquè no pot ser. I sí, reben notícies de l'exterior, també d'altres països latinoamericans, no? Doncs parlant de Venezuela, de Brasil. Però, per exemple, en el meu cas, jo també estic com una mica... Doncs sí, vaig a les cases i estan les notícies, però ja la gent s'ha cansat de mirar tantes les notícies, perquè cada dia són més morts, tot. Al principi sí, cada casa que anaves o passaves per allà, escoltaves les notícies, i ara ja doncs, la gent retorna més als seus programes, a les seves feines, ja, i tot això. Escolta'm, Àlex, tu ara estàs a Guatemala, vale? Com diem, estàs en aquesta centre d'acollida, li dic jo, que no... Però tu comunitat, abans... Diem. Comunitat, efectivament. Però tu abans d'arribar aquí a Guatemala vas estar a Mèxic. Per què vas estar a Mèxic? Sí. Expliquem una mica la teva estància a Mèxic, perquè no va ser per casualitat. Vas anar a Mèxic a fer alguna coseta. Sí, doncs vaig anar a Mèxic a finalitzar els meus estudis. És a dir, jo soc estudiant de Biologia, de fet encara no estan finalitzats. Però sí, jo estic en procés d'estudiar Biologia i llavors vaig decidir doncs, marxar a Mèxic doncs, per estudiar-hi. I vaig escollir la ciutat de Guadalajara, que està una mica més al nord de la Ciutat de Mèxic. Sí. I allà vaig estar vivint uns mesos, 6 mesos, uh-huh. I això, llavors la intenció era viatjar després d'aquests 6 mesos, però bueno, doncs sembla com que la situació està així i s'està dificultant, no? No vas poder acabar els estudis, o sí, vas poder? Estaves en ello o com va anar? No, doncs, bueno, de fet, la intenció era doncs, fer una mica una parada i després continuar amb els estudis. Mm-hmm. Llavors, encara no he finalitzat perquè em falta el projecte de fi de carrera. Projecte, no? Sí, com és això el que queda. Mm-hmm. Com li diuen, no, encara no soy licenciada. La teva il·lusió és acabar, i licenciar-te, com dius tu. Escolta'm, com es viu a Mèxic? Quina vida hi ha a Mèxic? Perquè a vegades, a lo millor ens ensenyen per la televisió sempre les males notícies, no? la Mèxico mala, però com es viu a Mèxic, on estaves tu? Com és la ciutat de Mèxic? Doncs la ciutat de Mèxic és molt diferent de la ciutat on jo estava. Mm-hmm. Jo estava a la ciutat de Guadalajara, sí. Llavors Si xerrem de Guadalajara, que era el lloc on jo vivia, és una ciutat molt gran i, en general, les ciutats acostumen a ser força grans. Així, el DF és una ciutat mega, mega gran. Però també, com sempre, al final el teu marc d'acció és com més petitet, no? I llavors, com es viu? Jo quan vaig arribar a Mèxic doncs, tenia una mica també doncs, de por, no? Perquè diu la família i tot, no? Perquè dius... Ostres, tens tantes ganes i com molta... Com va, som-hi. Però també a nivell polític, doncs, o sigui, com a nivell de seguretat està com complicada, no, la cosa. Jo m'he trobat que he pogut viure com molt tranquil, he estat com molt tranquil·la en tot moment, no? Allà, doncs, també com a Piera vaig aconseguir una bicicleta, no? I llavors sempre amb la bicicleta, doncs... sempre amb la bicicleta cap amunt, cap avall, doncs em sentia segura. I com es diu a Mèxic? Doncs es diu com a Guadalajara, doncs com una ciutat normal, no? També els tarannàs són diferents, no? I les formes, els moviments socials també són diferents. Doncs perquè com la situació al país és una altra, no? Les protestes o els conversatoris que puguin organitzar estan en altres punts, no?
I llavors també Guadalajara és una ciutat com molt gran i força urbana, no? Com amb molt ciment, i llavors doncs, també com aquestes contrapropostes de veure com tornar com la ciutat més habitable, no? I amb molta diferència com en l'economia, no? De les persones, és a dir, com les formes de vida doncs, també han de treballar a força, no? És a dir, com no hi ha com un estat del benestar tan com allà, com a Catalunya, no? Llavors aquí la gent ha de treballar molt per guanyar-se la vida. Un dia jo, bueno, vaig treballar aquí a un bar i pensa que, bueno, vaig estar treballant, imagina't, tota la nit. Ostres! Vaig treballar com, imagina't, a les 7 i vaig sortir com a les 3, així, bueno, com unes quantes hores, no? I el canvi, com els diners que tu guanyes, doncs són com el que guanyava una hora treballant allà, no? Hola. És a dir, si fas una reflexió. Llavors, sí. Evidentment, aquí els diners es gestionen d'una altra forma, no? Perquè si tu vius tota l'estona doncs, pensant en el canvi, doncs hi ha una cosa que és molt forta, no? També allà comentant amb els companys de pis, no? Dèiem, diu, una no viu realment en el lloc on està fins que no hi treballa, no? Clar, perquè llavors ja comences com a gestionar l'economia, ja comences a entrar com en l'economia en el qual també està, no? La situació, llavors comprens quan valen les coses o què és el que la gent necessita o no, perquè també tu gestiones allà, no? I vius. Llavors, clar, ostres, i va ser poc, no? Perquè jo també, com anava a la universitat, doncs vaig treballar només un dia, perquè allà al final, clar, una arriba nova, no? I en sis mesos, viure 6 mesos en un lloc és ben poc, no? Per si t'hi vols com aprofundir i comprendre, no? I llavors ja al final una amiga em va dir, ei, que obren un bar, va, vine a treballar allà una hora, sí, així. I llavors aquí vaig treballar, no? Però clar, també són altres coses. I a la universitat em vaig trobar també com que funcionava molt diferent. És a dir, com força com diferents en el sentit de, per exemple, els profes o les formes d'ensenyar, no? Com, no són com les d'aquí. No són com les d'aquí. No és. La metodologia és una altra, també. Yeah. I llavors, clar, són com molts canvis per moltes per molts llocs, no? I també el transport. Jo recordo sortir de l'aeroport i veure els cotxes i era tot molt diferent, no? Llavors, doncs com es diu a Mèxic? Doncs d'una forma molt diferent, però alhora també diria com que mai és com diuen a les notícies tampoc, no? Doncs perquè, bueno, no sé, perquè també la realitat una la porta amb si mateixa, no? Llavors, potser la realitat de Guadalajara, doncs, per mi és una, no? I per una altra persona que arriba és una altra. I llavors, com al final, la gent està vivint. Àlex, què t'ha enamorat més? Mèxic, Guadalajara, o on estàs ara, a Guatemala? On et quedes més enamorada? On et quedes més enamorada? Quin compromís! Està bé! Home, és que jo crec que l'experiència que estàs vivint tu, Àlex, és algo inolvidable, algo que portaràs sempre a la teva vida, al teu cor, perquè potser aquest viatge, ojalà que sí, però potser tal qual ho estàs fent ara no es podrà tornar a repetir. Però, no, esperem que no, que aquesta pandèmia no. Però què et queda més marcat? Què és el que més està, si Guadalajara o Guatemala, què és el que més està enamorat? Ai, no sé, com... No sé. És que són coses molt diferents, no sé com dir, és que són com realitats com molt, molt diferents una de l'altra. Llavors, doncs, comparar-ho, per exemple, a Guadalajara trobava com formes de funcionar que s'assemblen més al que jo estava acostumada, no? És a dir, a Guadalajara podia ser més com una ciutat, no? Trobes a la gent urbana i al final trobes a la gent amb qui pots xerrar i debatir de temes que tu connectes, no? I en canvi aquí a Guatemala, doncs,
al principi quan vaig arribar jo deia, ole, com... perquè... jo trobava molt a faltar Piera, no? Jo deia, ostres, com una gran ciutat també, ostres, al final a mi em saturo, no? I m'agrada, jo sempre pujava i baixava a Barcelona i tot. Però clar, jo deia, una gran ciutat tot el dia, i dia darrere dia, i no sé, jo deia, ai, Déu meu, on està el meu poble, no? Passava així. Però, i llavors, de sobte, arribo aquí a Guatemala i jo dic, ah, com a Piera, no? I aquí també una bicicleta. I aquí, el dic que els ambients rurals a Latinoamèrica són, jo crec, bueno, sé com, en general, són com força perillosos, més que a la ciutat. O també, igual que la ciutat, no? Però, no sé, Guadalajara la vaig sentir com molt segura i sempre que surt del camp, uf, es sent com complicat, no? En canvi, aquí, com per la història, no? Que són antics guerrilleros i també que tenen aquesta porta, no? Que per la nit la tanca, llavors respirava un ambient molt segur. I em va agradar molt, no? Jo deia, ostres, doncs, que bé, no? De sobte, doncs, tornar pel camp, no? Però també, com no es pot comparar, doncs, perquè aquí, per exemple, aquest sentit de... És el primer cop que estic amb un ordinador, no? També, després d'un munt de temps. Sí, que només tens el mòbil, com a molt, no tens un ordinador com ara. Sí, i la gent sí té mòbils, ordinadors, sí. Mòbils segur, ordinadors en algunes coses sí, en les altres no. Mm-hmm. Però clar, per exemple, jo en la situació no la vaig portar, jo venia amb la motxilla i llavors, bueno, doncs són coses que tampoc, jo no hi ha una biblioteca, no, on anar, però bé, és a dir, no sé amb quina em quedo, no? Em vaig quedar molt enamorada de Guadalajara, això segur. I aquí és un lloc molt, molt maco, també. Escolta, si ara jo et parlo Piera, què et diu Piera? Què et diu? Quan sents el nom de Piera, Piera, ostres, el meu poble, què et diu Piera? Què t'ha donat Piera? Què m'ha donat Piera? Moltes coses. Doncs, així per començar, em va donar la vida, no? Perquè allà vaig néixer, com aquell qui diu, no? I Piera, què m'ha donat? Doncs Piera m'ha donat com... També ha estat com un lloc com que ha anat per etapes, no? En la meva vida, doncs la meva infància va ser Piera i això jo crec que m'ha donat un munt, no? Com estar... Jo recordo, doncs, estar als Herois del Bruc i, doncs, aleshores al pati, sí, no? Sí. I anar allà i fèiem collarets amb les fulletes dels pins, fèiem collarets i jugàvem i així m'escapava, no? La meva mare m'explica sempre que per allà anava. Que em cuidaven l'atenció, això no ho recordo. Però sí recordo doncs, com jugàvem, no? Ja com en edats una mica com més grans. I clar, després, això va ser la meva infància, i ja com la meva infància una mica ja més gran, així com preadolescència, no que li diuen adolescència, ja sí va ser Barcelona, no? Uh-huh. I llavors Piera, doncs ja de sobte doncs, em va quedar com en un lloc així una mica, doncs, ai, Piera, doncs sí, és el meu poble, però jo anava a veure doncs, la meva família, no? Que Piera també és la meva família, allà hi viuen i això, Piera és família, per mi Piera representa això, família, doncs una comoditat, una estabilitat i com un apreci molt gran, no? I va ser una reconciliació molt gran després de la meva adolescència, que jo agraeixo molt haver-la passat a Barcelona perquè em va donar, doncs, moltes coses, no? Estar en una ciutat també et proporciona coses molt maques i, evidentment, anar a veure la família, doncs, els caps de setmana i això m'agradava, no? I ja de sobte, doncs, a l'inici ja d'una etapa com una mica més així joventut, no podríem dir, o què? No sé què estic dient ara. Ai, estàs parlant no, molt bé. No, doncs a una etapa ja que seria com una mica més de jove, doncs em va donar un espai molt propi, com de molt creixement, en el sentit de dir, doncs aquí tinc la meva casa i gràcies sobretot al meu pare, doncs, que em va donar com molta llibertat i deixar-me una casa on poder viure. Llavors va ser com un estat, o seguirà sent, quizás, un espai en el qual em trobo molt, no? Un espai en el qual doncs, puc estar com molt tranquil·la i sentir-me com molt, molt bé, no? Doncs, també poder fer aquest joc d'anar a la ciutat quan necessita una i fer les coses que una vol, però realment viure en un ambient en el qual doncs, una està tranquil·la, no? I sobretot amb la gent de la vila, en els últims temps doncs, ja em començava a trobar molt, no?
I a mi m'agradava, no?, això d'anar passejant i, ei, com estàs, què tal, o veure la gent, no? Això, bueno, m'agradava. Tu i jo... Anar a les compres amb la bicicleta i... Tu i jo, Àlex, en alguna festa pirata ens hem vist. Jo gravant amb la càmera. Ai, trobo faltar les festes de Piera. No, hombre, ara que comença l'estiu i em venen així les ganes, dic, ai, i les festes de Piera, no? La festa jove, festa jove, festa d'universitat, festa del Sant Crist, tot això, doncs sempre hi som i, ostres, i sempre veiem a l'Àlex amb les seves amigues de Piera i, ostres, a la distància, aquest any a la distància. Sí, realment, doncs, això, doncs, Piera ha implicat molt això, no?, festes i també aquest punt de llibertat d'anar sola, no?, i trobar-te amb les teves amigues i alhora també estar tranquil·la perquè estàs al teu poble, no? Per mi Piera ha estat molt això, molta la festa, no?, el gaudir, no?, també els passejos, no?, les biblioteques, perquè al final un estudia fora i torna i estudia a casa, no?, i en aquest punt d'una llar, Piera ha estat una llar per mi que, bueno, que quan un està en aquestes edats, doncs, li costa, no?, també trobar la seva llar, no?, així com barallant-se amb la família, doncs, voler tenir el seu espai. I Piera realment ha estat això, no?, el lloc on he trobat el meu espai. El teu espai. I realment hi penso molt i ho enyoro també alhora. Escolta'm, amb dues paraules, una i dos, amb dues paraules, Àlex, com et definiries com a persona? Com em definiria? Atrevida de fer... No sé, això ho dic jo, eh? Atrevida d'haver fet aquest viatge? No sé, no sé. Doncs sí, jo crec que sóc una persona com amb molta il·lusió, no? Com amb molt... No sé, com molt somiadora, així, com amb moltes ganes, no? Com amb moltes ganes. Alhora també com una mica amb el meu imaginari, no? Així ja faig les meves pel·lis. Però sí, com amb molta il·lusió i aquesta, no sé quin seria l'adjectiu, no? Doncs somiadora o... Somiadora. I l'altra seria, doncs, no sé, com... Sí, atrevida, bueno, no sé, com alegre, atrevida o així, doncs... Escolta, com ho faríem ara, com ho faríem, Àlex, per saludar a la gent de Piera? Què els diries tu a la distància, a tants i tants quilòmetres que estem avui dia, o sigui, jo a Piera i tu a Guatemala, com es saludaries, com animaries tu a la gent de Piera a superar aquest Covid, a tot això? Com faries una animació, un saludo a tota la gent de Piera i també de Barcelona, que també tens molts amics de Barcelona? Sí, doncs, què els diria? Doncs, no sé, no, els diria que bueno, que realment deu haver estat una situació força dura, no?, de viure i que realment fins que no torni les amigues i no m'ho expliquin, doncs no em podré fer una mica la idea, no? Llavors els diria que quina sort, no?, també, doncs, que es trobin a Piera i quina sort que pugui estar a prop de la família o quina sort també, doncs, que ja tot estigui millor, no? Això és una gran sort i que ha estat com una mica una espantada una mica forta, no? Però que bé que puguin estar a Piera, no? I també, sobretot, doncs, agrair molt que puguin agrair, doncs, la seva situació, no?, el seu entorn, on es troben i que mica en mica tot va millor. I això, i que Piera és un lloc maco, no?, que es pugui aprofitar allà on viuen. I segur que aquest estiu, doncs, tornen les festes, llavors. Bueno, això esperem que aquest estiu, a partir de setembre, a partir de setembre, doncs, comencem a fer alguna festeta a Piera, perquè la veritat que ens hem quedat, Àlex, sense festa del Sant Crist, no hi ha hagut cap festa. No ha hagut la festa de diversitat al juliol, tampoc no es fa. I moltes festes dels barris i pobles de Piera tampoc no es fan. O sigui, no hi ha cap festa, està tot anul·lat a Piera. I això, sent un poble com Piera tan i tan i tan animat, ostres, això és durillo, és molt dur, eh? Sí, suposo, no?
I també pensava i dic, com la família m'explicava, doncs que també hi havia com organitzacions, no? Per exemple, la meva tieta, doncs, feia mascaretes, no? Sí. I coses així, doncs que no sé de quina forma s'han organitzat dins del poble, doncs, per acompanyar les famílies que ho necessitaven en aquesta situació, no? De, també de crisi econòmica, no? Suposo, i crisi emocional, també, no? Com que ha fet tot un canvi molt gran, no? I llavors, com que els diria a la gent de Piera, doncs, que sobretot jo recordo quan estava allà, doncs, que de vegades dèiem com que a Piera falta una mica doncs, aquest teixit, no? Com aquesta xarxa com d'associació, no? Com que sí, trobava sempre quan anava més cap allà baix, no al poble, cap a la vila, no? Com allà sempre on es trobava, no? La gent. I llavors, bueno, això, no? Doncs com doncs tornar a teixir doncs, aquestes xarxes veïnals, no? I doncs per doncs fer créixer el poble, no? Doncs com que no s'estanqui mai el poble de Piera, no? Escolta'm, Àlex, per quan a Piera? Per quan el teu viatge de retorn? O encara estaràs un temps aquí a Guatemala? Realment no ho sé, perquè, clar, fins ara era complicat, doncs, perquè sempre hi ha l'esperança, no?, de que tot torni a la normalitat aquí, però realment està complicat, no? I llavors, sí és cert, no? Com que molts cops hi penso i no, potser és hora de tornar, no? Perquè aquí també està complicada la realitat i és maco, però ara també és com, uau, què passa, no? I bueno, doncs, qui sap, no? Bueno, encara no ho sé, on em seran amb la família i tot, també és un procés com llarg, no? Aquest, bueno, la presa d'una decisió així, no? Perquè també és un moment delicat, no? Però segur que ens veiem aviat a la Piera. Que bé, que bé. Que ens veiem. Que bé, que bé, quines ganes. Àlex, doncs jo estic molt content d'haver fet aquesta entrevista, aquesta xerradeta que hem fet. La veritat que per mi ha anat molt bé, no? Sí, aviam què, no sé, a mi fa una mica de vergonya, potser no, de vergonya. Potser no, home, no, que ho has fet molt bé. Quan et vegin els teus amics i els teus pares, hi haurà dir, ostres, l'Àlex, tu, per TV Piera. No, jo que no. Àlex, molta sort. Tant que em vegi que no m'ho digui, eh? Moltíssima, moltíssima sort aquí on et trobes actualment, aquí a Guatemala, i res, que si tornes cap a Mèxic, doncs endavant a Mèxic, però el que volem veure també doncs, aquí a Piera molt, molt aviat. Moltíssimes sí. Gràcies i gràcies per aquesta videoconferència per tu. I ara són a Guatemala, són, aviam, és la 1 i 37. La 1 i 37, sí. Allà, les 9 i 37. 9 i 37. Són les 9 i 37. O sigui que sí. Ens portem una diferència. Tu vas a dinar, tu ara aniràs a dinar. Sí, ara a dinar. I nosaltres anirem a sopar. Ole. Ole tu. Igualment, Àlex, guapa. Fins la propera, gràcies i moltíssima, com dic, moltíssima sort. Àlex Perellón, avui, doncs, per videoconferència, per Televisió de Piera i xarxes socials. Fins la propera amb una altra entrevista. Vinga, passi-ho bé. Ens veiem. Saluda. Menja frijolitos i tortillas. 하지도 못하네 그저 바라보며 baby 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 내 상상만의 이름과 함께 스마일은 없네 baby 아직은